Bona nit. Mariano Rajoy dona 5 dies a Carles Puigdemont perquè aclareixi si ha declarat la independència i activa l'article 155. Però no hi ha mediació possible entre la llei democràtica i la desobediència o la il·legalitat. El PSOE i Ciutadans han donat suport al govern espanyol i han rebutjat la mediació. Podem ha insistit en el diàleg i en la necessitat de fer un referèndum pactat. Esquerra ha acusat Rajoy d'optar per la via autoritària i el PDeCAT ha demanat la dimissió del ministre de l'Interior. I és imprescindible. A aquesta hora la Generalitat ja té el requeriment del govern espanyol i l'està estudiant. Puigdemont, mentrestant, manté la mà estesa a un diàleg sense condicions. Ho ha dit en una entrevista a la CNN. Proposa dues persones de cada govern, del català i de l'espanyol, per negociar. En aquest Telenotícies també els explicarem que falten centres per l'acolliment per acollir l'increment de menors no acompanyats que arriben a Catalunya. Només aquest any, fins al setembre, n'han arribat 904, és a dir, un centenar més que en tot el 2016. L'empresa de missatgeria Unipost ha presentat un expedient de regulació d'ocupació per tota la seva plantilla de 2.200 treballadors, 700 a Catalunya. Segons els administradors concursals, hi ha possibles compradors interessats a reflotar. I en els esports, Leo Messi porta l'Argentina al Mundial amb una actuació llegendària. Messi marca els 3 gols de la victòria contra l'Equador en una jornada final dramàtica. Mariano Rajoy ja ha respost a les paraules de Carles Puigdemont i ho ha fet amb un